Aquests dies no podem sortir de casa, oi? No, no podem sortir, però ho estem fent molt bé. I totes les mestres no van al col·le? Aquests dies tothom ha d'estar a casa. I què deuen estar fent? Hola. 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 Una abraçada, cuideu-vos. Feu exercici. Hola. Hola, un tot, cuidem-nos molt, una abraçada. Petonets per totes. Jo em quedo a casa. Jo quedo a casa. Jo em quedo a casa. Fes-ho tu també.